Truc 1. Primer, així tenim l'aigua bullint amb la coliflor, que no la veieu, però ahí hi ha un tros de pa dur i ahí se veu. Hi ha un tros de pa dur i això fa que no faci mala olor, mireu. No, a veure, és que també és relatiu perquè a mi m'agrada l'olor. L'altre truc, el 2, seria ficar-li una creïlla. La partim, la fiquem dins i no farà olor. Ni bona ni mala, ningú tipus d'olor, perquè funciona com esponja, igual que el pa. I el truc 3 seria ficar la coliflor així en un recipient, tapadet, amb film, que no estigui en contacte, per a cuinar-la al vapor al microones. Diuen que, a més de cuinar-se, no fa cap tipus d'olor. Ja ha començat a cuinar-se, perquè mireu, així, en teoria, hi ha aire expandit, que quan obriga eixirà. Farà olor o no? Olor a coliflor que flipes.